Benvingudes i benvinguts al Teatreneu de Barcelona, en rigorós fals directe. Això és Juga de Mestre, el podcast de TV3. Charlie Pee, com estàs? Que ben dit, això de TV3. TV3. Posant-li dramatisme Clar la puta sí. mare estic. Mira. Eh, i, i, no tant com el Tomàs, que està a Madrid. Tomàs Fuentes, com Home, estàs? No sé si ho havia de dir oh, Molt primer, bé! Eh? No, eh, estic aquí, us trobant vos a faltar, fa una mica de rasca, però hi ha els bars oberts, aleshores ja no us trobo tan a faltar. Clar, perquè Madrid és una mica la ciutat sense llei. I ja. per això estàs al mig és... del carrer, no? Perquè els ah, bars exacte. estan oberts. Per no fer-vos envidia. Sabeu evidia, allò de evidia. comunisme o libertat? De moment és, és libertat. Està moment... tothom aquí... Vamos, això és una festa. Molt bé, molt bé, Tomàs. Ja ens explicaràs sí, sí. igualment quina serà sí. la teva jugada mestra des de la capital del sí, sí. regne. Doncs... Perquè té a veure, per això he vingut aquí, per una jugada mestra que flipareu. Doncs, serà... Doncs Allà ja teniu els vers oberts, però nosaltres aquí tenim els vengamonjes. El... Ca... Oh, tenim però, el Xavi d'Ara l'Esteban Navarro. Mala, també mala. tenim al el Llunes, des de Mallorca. I també mala, tenim mala, a les noies però... de gent de merda. Oh, Toma, Tomàs! Toma, Tomàs! Però heu eh, aprofitat, cabrons! <laughs> Un dia que no vens ara, ara hi ve gent guai, eh? Han sigut ells candidats, Hòstia. si no hi ha el Tomàs, sí, venim. <laughs> Ell <laughs> era l'escollo, el problema, molt bé, trobo natural, sí, sí. Eres tu. Vinga, va, som-hi. Charlie Piquín és la teva jugada mestra bueno, d'avui. Avui porto una jugada mestra que és una idea de negoci. Val? Qui no ha somiat alguna vegada viure dins d'una pel·li en concret? No? Vull dir, tothom hem volgut. Llavors, he portat un negoci que et fa sentir com si visquessis dins de la teva pel·li preferida. Uh -huh. Llavors, que tipus un part temàtic, però l'experiència completa. Llavors, he portat la primera pel·li, la meva preferida, que és Titanic. A qui no li hauria agradat tenir l'experiència d'haver estat al Titanic? A tothom li hauria agradat, això. Llavors, eh, com recreem això? Doncs recreem el vaixell de Titanic, tal qual, i comencem a programar viatges entre Anglaterra i Estats Units. Llavors, coses a tenir en compte que hem de tenir en compte. Per entrar al vaixell, 1, has d'anar vestit d'època, 2, has de guanyar el passi a una partida de pòquer a l'últim moment, ah, sí? vale? o sigui, com has de saber jugar sí, a pòquer, sí. si sinó... no... Mm? I has de córrer molt, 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 molt per entrar al barco fent un salt allò a l'últim moment, si no, bueno, si no ets bo, doncs... Pues... No hi cama, que has de fer? Llavors, sí, sí. durant tot el viatge, tot el trajecte, i en els altaveus del vaixell, va sonar la cançó de Celine Dion. Vale? O sigui, brutal. O sigui, gent llançant-se abans de jugar amb l'aixavec, <laughs> o sigui... Increïble, és ja jugada mestre, una jugada mestra dins de la jugada mestra, increïble. Llavors, hi ha un ninot del DiCaprio, vale? com el ninot del Mickey Mouse que hi ha a Disneyland, vale? oh. pues amb el DiCaprio, vale? amb un senyor sense ganes de viure dins, que <laughs> està allà pintant. Però, però, llavors tu t'estires com a davant, però en comptes de dir-li eh, pinta'm com una de les teves noies franceses, li dius eh, no t'oblidis d'etiquetar-me els stories. Eh, llavors, eh, arriba el moment èpic, el moment en què s'enfonsa el vaixell, ¿vale? llavors et donen una fusta i un xiulet, que el xiulet te l'has d'amagar com pel final, i apare... llavors eh, t'estires a sobre la taula de fusta. Llavors apareix el DiCaprio Real, apareix el DiCaprio Real i et diu Kate, zorra, la taula és per mi. I et tira al fons del mar i se'n va a salvar l'Isaberg, perquè és DiCaprio en Save the Planet. Llavors... És, és, més jove, també. Exacte. <laughs> <laughs> Exacte. Llavors, eh, fins aquí ja està de puta mare, però és una experiència incompleta, no m'ho dieu. Ja sé que falta alguna cosa. Què falta? Què falta? Els músics. És veritat. Sí o no? Falten és els veritat, músics. El... Sí. Llavors, els músics apareixen tocant tots junts, vale? i t'acompanyen mentre et rescaten del fons del mar, perquè et rescaten, i eh, et diuen, com... Oh, va, animeu aquestes cares, no fiqueu aquestes cares tan tristes, que no era real, com voleu que sigui real? Si no hi ha sabers que els humans d'escalfament global estan tots fosos! Bum, bum, xucada mestra. Ah, ah. Molt bé. <laughs> jo? No té fissures. No té fissures. No, no, no. Després d'una pandèmia no mundial, res, no. crec que és el que ve més de gust. Tio, que... no? i tant. Recrear el Titanic. Es sí, ser sí. la versió low cost a les golondrines de Barcelona. <laughs> que no mous de fred, però molts de la ronya que hi ha l'aigua. Titanic 2, hi ha un Titanic 2. Oi que hi ha un Titanic 2? Sí? Jo no he vist la pel·li, però sé que hi ha el Titanic, Existés? la pel·li de Titanic 2. És, no, no pot, Potser no. m'ho estic inventant, zombie, no? eh? però jo crec que sí. Pot ser, pot ser. No, sé no, no m'he documentat suficient. No, no cal documentar-se, no. això és un podcast. No cal, és un per podcast. Per això, cal. per això. Exacte, exacte. Ja Val, està. doncs perfecte. Eh, us, us comento la meva. Vinga, Mira. teva jugada Mira, jugada vinga. mestra, Carles. Jo és que he estat escoltant eh, Trap. Ha, ha arribat el dia. Ha arribat el dia. Que no està no la, l'acudit. No no he estat escoltant Trap. M'he per... per xo... acostat en aquest gènere, per fi. Cuidado que la setmana que ve no estigui jo també a Madrid. <laughs> no, però... que ni sol el programa modern de TV3. Una cosa que, que, que pensava del trap, dic, ostres, t'imagines d'aquí 30 anys, quan, o 40, quan siguem ja avis i anem a les festes de poble i l'orquestra, no, que hi hagi en aquell moment, toqui, per exemple, Tu conyo mi droga, dels Pur Gang, no? en plan... Podria ser, no? I ens aixecarem a ballar, com quan posen Paquito Chocolatero, xocolatero. Això passarà en el futur no? Ah. Ja, això podria ser. Um, clar, i a més eh, serà molt maco sentir, no, tu cony es mi droga, tu coño mi droga, i, i, una senyora gran, no?, dient-li al seu net, veus, Kevin, amb aquesta cançó ens hem enamorat un avi i jo". però això, això està passant ara, això està passant. A més, jo crec que... És el Serrat d'ara. És això. El... mi droga és el Mediterrani d'ara. Sí. És així. El Mediterrani d'ara és tu conyos mi droga. I això és sí. així, ho hem d'acceptar. A més, jo crec que la música trap Eh, ens, posa, ens posa a prova com a país, com a catalans. Perquè si una cosa no faria mai un català és sortir al carrer amb un feix de bitllets i llançar-los a l'aire. Això no passaria mai, en plan... The my money? No, no passarà mai, això. Què faria un català amb un ¿Per feix per de dia, bitllets? Money, no sé, per no per sé, per no, dia, no per sé. sé. Sí. He vist el meme, però no... A veure, torna-ho torna, -ho, torna -ho a dir. Man, no... money. My money. Ah, sí, sí, sé que no? acaba amb money. Això ho he pillat. Acaba amb money perquè tira bitllets. Val, seguim. Uà. Eh, llavors... Sort que la... ho has dit. Perquè... Uf. La cosa és, què passa? Que... Quina és la jugada mestra del trap? El xandall. El xàndal. O sigui, hi ha una jugada mestra allà. Han tornat a posar de moda el xàndal. I un estil de música que posa de moda el xàndal té tot el meu suport. I la, la meva gran jugada mestra seria aquesta, que tothom vagi en xàndal. De fet, jo aquest cap de setmana ja m'he inventat un joc, Tomàs, aquest t'agradaria amb tu, que és anar pel carrer i intentar endevinar cantant de trap o Quillo que renta el cotxe a Montigalà. És, és difícil trobar la diferència. A vegades són la mateixa persona. Eh? A vegades són la mateixa, sí. Sí, la és, la mateixa. Sí. és veritat, és veritat. Però penseu-hi, o sigui, eh, tot el dia en xàndal. Tots són avantatges. Que vols triomfar amb el trap? Xàndal. Que ens tornen a confinar? Xàndal. Que cal sortir corrents davant la policia? Xàndal. Que... no sé, que... Eh, que fes fins... els ionquis els pel carrer amb traje, no? Podria ser. <laughs> podria ser. Bueno, de fet, havia pensat que els, els polítics també haurien de portar xàndal. Ah? Però fora de la presó, perquè volen. Saps? O sigui, no? saps què vull dir? Eh... Ara Gerard és amb xala. Per què no? Per què no? Segur que en té, segur que en té un d'aquests... Que... Laura Borràs. Roba, tèrmi... roba tècnica, que es diu. Que fa molta gràcia aquest concepte. Roba sí. tècnica. tècnica. Sí sí. <laughs> sí, sí. És un xàndal de tota la vida. Doncs xandall això, lloc, no la meva jugada mestra. Ho tornarem a fer, però amb la roba adequada. Valdera, Valdera, còmoda. Ara. Ara. Això és el que va fallar, la roba. això és el que va fallar. sí, sí, És així. A veure, des de, des de Madrid, des de la capital del regne. Sí. Tomàs Fuentes, quina és la teva jugada eh, jugada mestra jo... de la setmana? Callejeros Madrid. Eh, Callejeros. Pensant... Hola, Callejeros. <laughs> Catalanes ah, en, ja. en Espanya. Catalanes en Espanya. Bueno, això sí que no És igual. Eh, la meva jugada no? mestra, crec que, crec que el Teatre potser se'ns està quedant petit i he vingut a Madrid a buscar un local nou per fer el jugada mestra i crec que he trobat un local súper barato de preu. A més, aquí, estic aquí al costat, no sé si... No, no sé el si el puc veure. Un nou local, sí, sí. Vale. Està, està molt barat, ara. Eh, està súper... Està buit perquè estan de mudança, no sé què. Eh, està eh, habilitat per fer podcast. Hi ha ja un munt de, de micros amagats, curts, però que si els trobem podem fer servir per fer el podcast i és un lloc molt cèntric, i, i no sé, eh, jo crec que és una jugada mestra. Perquè... És una jugada mestra, i encara sí. més si ho expliques per la gent que ens està escoltant. Exacte, Espartimai. sí, és, és la seu d'una un, empresa, que es diu Partido Popular o una cosa així, que tenen les sigles, sí, PPE, que ja podia ser podcast pepino. No, uh, sí, Pugada Pestra. Pugada Pestra. Pugada Pestra, Pugada Pestra, és, és perfecte. Sí, sí, així és. Ha de preguntar al públic, no és l'hostessa el Tomàs? Ah, clar, Tomàs, tu ets normalment l'hostessa que pregunta al públic quina és la millor jugada sí. mestra del programa. Jo ah, crec que si pilles ah, un ave, sí. dona temps. Vale, no, però sabeu el noi de, de, de Sant Cugat? Sí, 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 el noi de Sant Cugat, que bé sempre ha vingut. Sona que té al davant. La persona, la persona que... que té al davant és, és el es, Carles. És que està a primera, primera fila, avui. la que tinc al costat. Vinga, al costat. Va, la, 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 la noia que té al costat. Quina és la millor jugada mestra? Uuuh! Uh! Molt bé! Què, què? Titanic! Titanic! Què? Mira com s'enfonsa el teva... teu vaixell, Tomàs! Mira com s'enfonsa el teu vaixell, oh. Tomàs! <laughs> ara m'he de quedar a Madrid i he perdut a la jugada mestra. És, un injust. Tio, és injust. Imagina't, <laughs> tio. Al·lucinant. Bé, doncs, eh, re, Tomàs, ja ens aniràs explicant què tal. Eh, no sé, envia un bocata de calamares, alguna no sé. Porta'ns alguna cosa Aixeca. maca. us... Os... Vale, us enviaré una foto que he trobat molt maca d'una bandera d'Espanya al carrer Dependència de Madrid. Molt bé. Una altra jugada més. Com a metàfora de tot. Vinga, Tomàs, gràcies. Un aplaudiment pel Tomàs, també. A veure, que no decaigui. Que no decaigui, que no, de calli, que de que no de aquest aplaudiment perquè Em fa moltíssima il·lusió que estiguin avui aquí els Venga Monjas! Venga Monjas! Així ha quedat la cosa. Molt ben entrat. Què tal, mestres? Com esteu? Aquí. Ostres, no, sembla que no sigui la primera vegada que seieu en aquest sofà, eh? No. No, us veig molt... Ens hem caigut amb confort, no? Sí, sí, sí. Ho hem fet molt bé. Què passa? Ben. Que el, el Esteban és esquerrà i jo soc dretà. I mira el que passa quan un escarrega... Ah, wow, sí. Són simètrics. És com... És simetria. Molt bé. És preciós, sí. això. Crec que portem tota la vida sentant-nos al revés. Sí, sí, sí. Ho acabo <laughs> de descobrir ara. Sempre, sempre donant-nos codazos i ja ara per fi hem descobert que exacte, així estem més còmodes. <laughs> Xavi Daura, Esteban Navarro, ens feia molta gràcia i molta il·lusió que vinguéssiu. Molt bé. Eh, portem xitxa avui, eh? Portem xitxa. Porteu xitxa oh, de la bona. Oh. Molla, vinga. Endavant. Mira, um, quant de temps porteu fent jugada mestra? Un... Ens vam estrenar què fa la Uf, dues setmanes, no me o un mes, quatre, hem fet quatre programes. Sí, 5. sí, uns quatre o cinc. Un maset, sí. Sí. Nosaltres, nosaltres, ben llarg, nosaltres llarg. portem, nosaltres portem 15 anys de venga. Uau! 15 anys de venga. Que heu vingut a tirar-nos per la cara. Com a l'ormiguer, no, que... com a, són, com a vingar -ho. Vingar -ho. Vingar -ho. són diversos mesos, són sí, sí, si sí. Am, el mesos. mateix compte corrent també que l'ormiguer. <laughs> Exacte, el mateix número a número. Sí sí. sí, sí. I, llavors per això doncs, portem un recull d'anècdotes que ah poden ser reals o falses. Veurà. Oh, m'encanta, m'encanta. Heu d'endevinar-les. De, Brutal. Molt bé, vinga. veure, ah, a allà, que, amb què arrenquem? Les, porto les portes amb, amb, amb un, paper. paper. Amb paper. tampoc són paper tantes, jo, jo les porto al diferent. cap, cabron. És un, és un paper superpetit, eh? Mira. Aviam. <laughs> <laughs> això són 15 anys. Estan aquí resumits. Això és el prompter. Aquest és el currículum. El portfolio. Eh, aviam, okay, doncs. gadeta, a més, perquè no es vegi... Molt bé, molt bé perfecte. Sí. Molt Fem bé. com titulars, vale. llavors dieu real o fals, vale. i a partir d'aquí desarrollem Que siguem, guai que Juguem, no?, per primer cop. Per uh, aviam, vinga, va. Um, amb un rodatge uh, enmig d'un bosc, on érem el Xavi i jo i un ancià, um, <coughs> quasi tornem amb, un, amb el cadàver d'un ancià cert. Eh, fa molta pinta de ser cert, no? Perquè amb ells, els, ells roden amb gent gran que no fa gaire bona cara. En un rodatge, en un rodatge quasi matem a un ancià. Jo, és veritat, cert. amb majúscules i negreta. Doncs és veritat, sí, senyor. Sí. Veus? <laughs> Pobre home. Sí, sí. Pobre home. Eh, es, es pot es pot eh, raonar una un mica senyor, més la resposta que què gran, què passar? Que es diu o es deia perquè realment no sé no la pista. Que no, no en Quan graves, quan treballes amb gent molt gran, hi ha un moment que potser ja no parleu més. Clar. I no. ja quan intentes donar a ell ja no. Yeah. Ja no <laughs> és fixa, només teníem un un número fixe i un dia vam trucar i ja no. Va ja no responia, ja, número ja. no reconocido. i ja era com ah, on, doncs aviam claro. S'ha canviat Rip, de mòbil o s'ha canviat de llibre? Oh. No, però bueno... Oh, us passa a tema... vosaltres i a ja Cine de Barrio, no? També, que és com... Exacte. El tema, eh, estàvem a Coixarola, estàvem gravant amb un senyor gran, l'escena era com de que el senyor estava apujat en un arbre assegut del terra i anava com dient, soy un o no sé què, no sé quantos". Era com que havíem d'estar tota una tarda no, gravant. El tio ens deia que no estava molt bé per dins. <laughs> en canvi, per fora, superbé. I anàvem a gravar diferents planos. Crec que potser només érem nosaltres tres. Sí, érem que nosaltres tres. No ningú més. I, I de sobte el tio va dir... M'heu d'emportar a l'hospital ara mateix. Avui em moro, no? Així avui em moro. Literal. No, no, va dir, m'heu de portar a l'hospital ara mateix. Què passa, què passa? Eh, no, que m'he trencat per dins, que m'he trencat... Hòstia, hòstia. Llavors a, a el vam aixecar, vinga, som-hi, som-hi. Clar, a enmig de la muntanya, era complicat, perquè ja només anar al cotxe era un passeig. Era com rotllo, vale, doncs pues ara hem de tornar al cotxe, recollir tota la merda que havíem posat per allà, tal. Eh, I en el cotxe anava dient, avui em moro. Avui em moro, ja. Avui no passo d'avui no passo de bo. I estava bastant tranquil, eh, amb la idea. Bueno, no? a, a, a partir d'una edat, un ja, I, ja li ha donat diverses voltes. I, I nosaltres anàvem dient que no, que no, que, Hombre, clar que sí, que ara ja veuràs, ja veuràs que arribem a l'hospital i tal. No, uh, avui és l'últim dia. I ja estic ok, eh? Ja estic, eh? eh Però avui és l'últim dia, està claríssim. Co es un rodatge de venga monjas com a últim dia. Clar. <laughs> <Sí>. Quin és <truïe> aquest esquets que el buscarem? No, no, al no, final no va sortir. El... No, va sí. no per raons bastant òbvies. Vam haver de, de lo a la meitat. Per... No. Clar, clar, aquell rodatge no va haver-hi collons de recuperar-lo. No, no va ser com, <laughs> tornem un altre cop o què, senyor? <laughs> Encara que el dia següent el vam trucar i estava viu, eh? Vull dir, sí, sí, al final tot bé, tal, igual. Tot va arribar a temps. Molt bé. Aviam, va, següent anècdota. Vinga, va, següent. Vale. Uh, ens va estar a punt de contractar com a becaris al Josmar. Jo dic veritat. Jo hi he treballat amb el Josmar. Mm -hmm. Ostres! Sí, sí. De becari? Tinc, no, tinc una anècdota dins l'anècdota. Però jo he fet eh, amb Valer eh, Llavaneres, Mallorca, amb Josmar. Per un rodatge. Molt boig. de marinerito? Bueno, era una cosa que vam fer per TV3. Nosaltres però... vam estar a punt. Sí, sí. Eh, és que el Fosmar té una vessant d'emprenedor. Empre... D'emprenedor. Ell i sa mare. Mm... I a Veus com el coneixen molt bé? El... Aquí jo és una pista, això. Eh? Merda. Deu, ah, ah, acabo de patinar. Punt. Ah. Deu estar a punt. I no va ser perquè vosaltres al final vau dir que no o perquè ell va dir que no? Va, primer s'ha de dir si és real. Clar, sí. Bueno, sí. bueno, és per parir. Jo, jo dic que és real, Charlie. Jo, di... també, es real. real. No? Dient que és real. És real. És real. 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 real totalment. Ja Bomba. Va ser... Va ser que el volíem gravar per un, per un vídeo nostre i ell ens va, ens va reunir amb nosaltres i sa mare. Sa mare la seva... <laughs> era la seva mànager en aquella època. Pues... És que quan tu vas, Josmar ja torna. Clar. I aleshores ens va dir vale, jo si voleu gravo amb vosaltres, però vosaltres heu de venir a Girona i heu de treballar per mi a la tele de, a una tele que estic muntant jo com a emprenedor que sóc. O el nostre sou era que ella aparegués amb un sketch. Sí. <laughs> bueno, escolta, I eren mesos editant programes per ell. <laughs> I, òbviament, vam dir, vale, vale, sí, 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 anem parlant d'això, anem parlant. Via mail, via mail, via I ja, mail. Mai, ja mai més es va saber. D'aquella reunió, jo recordo que li vam estar explicant una mica la, la idea del vídeo. que era com... Legendari. Que el... <laughs> la idea del vídeo era, comencem amb tu, que tu estàs com a ballant amb tanga, no sé què, i després veiem que en realitat ets, com un, ets un empresari de l'hòstia i no sé què. Com... Està molt bé la idea. Sí, era, aquesta era idea de sketch. Eh, que era un coneix la teva ciutat, que era com un, sí. era un, un, un tipus de vídeos que feien fa temps, i, i el tema que... I el, el tio de repente diu, ballant amb què? Ballant com? bueno, doncs, oh amb, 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 tanga i la xupa de cuir, la clàssica imatge de Hosmar. Hosmar mai ha anat amb tanga. I t'ho juro, va dir això. Va, va dir, Hosmar mai ha anat amb tanga. I perquè no hi havia smartphones, però li vaig, <laughs> Li vaig estar a punt de dir, tu posa Josmar a Google. A veure a què surt. A veure si estàveu parlant amb una altra persona que no era Josmar. Sí, <laughs> sí. Potser sí. El resultat te sorprenderà. Vale, vale, molt bé. Doncs vinga, va, dos de dos. Anem, vale, perfecte. Uh... a tope. Otra, otra. Què més hi ha per aquí? Um, uh, Telepr vale. El teleprompter, eh? Sí, sí, sí. Um, amb un show de Venga Monjas, uh, la Morgan, que, int interpretada pel Xavi, va acabar amb l'esquena completament cremada, amb, amb la carn vermella com un bistec, com un sense fer. Jo dic que és per quin motiu? <laughs> la meva esquena està cremada. Jo dic no, que és veritat. No sabem el per què. Si dius veritat o fals... Eh... Després ho descobrirem. Vols que no són totes veritats? Jo aquesta, jo què sé, jo dic veritat. Sí. Jo vull que sigui veritat. Tu vols que Volem que sigui veritat. <laughs> és òbviament. Ah, ah, és real! Ah, molt bé! <laughs> Està recuperat, per això? Estàs bé? Estic sí, sí, eh? recuperat, però aquell dia ho va. vaig passar malament. Eh? Sí, sí? Què sí. va passar? Què va passar? Havíem decidit que, després de la intro del show allà a l'escenari, el, el Bart i jo, eh, la, que faig de Homer, eh, l'arrestaríem per un passadís que hi havia en el, en el teatre, que era una sala de cinema, pel mig del passadís fins, al, fins a l'entrada. I la conya és que era tot el passadís de moqueta, i va amb, un arapo, o sigui, la, el seu vestit és un, tros de tela. Jo, de fet, abans de, de sortir, la idea aquesta de que m'arrestressin m'encantava. És <fusses> es que era molt guai, favor, visualment. Jo els vaig dir, per, la, per fer una miqueta de conya, ah, jo que... faré veure que... Ai, que em fa ai, mal. Ai, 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 ai <susos> que estic malament, que estic malament. Ai, Però vosaltres, vosaltres tireu que milles. Que m'ho fa, no? Tireu passi milles. Que passi, jo vaig donar l'ordre. Passi el que passi, tireu a pinyon. I... I llavors va, parir, va arribar el, el, moment de dir, vale, perfecte, ja està, ara ja faig com que em desmaio, ai, em desmayo, caic, i ells venen, m'agafen dels peus, i llavors, en agafar-me els peus i, i col·locar-me com cap a la bandeja de salida, com, vale, ara ja, tal, em van fer com un petit arrastrament, com, amb la moqueta, oh. i jo vaig notar com un que vaig dir, ui, no, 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 no. I jo veia que ja hi havia una recta superllarga en plan de, vale, vale, ara i no, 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 no que això m'ha fet una mica de mal i de sobte van fer a tota oh. l'hòstia. Clar, jo, oh. hi ha un moment... Hi ha et un moment, empelar, en que, un... hi ha un moment en què la veu de la Morgan desapareix i, apareix la veu del Xavi. I nosaltres igual vam ser una mica conscients, però com teníem l'ordre... Vam dir, no, va, va arribarem pues agafat, fins al final jo, no? i després ja curarem els danys. <susurra> I, però una, a tota pastilla, un dolor, un dolor de dir... Però no em puc creure que m'estigui passant això ara mateix... I a més que em revolcava, jo feia com... O sigui, perquè no em passés, jo me'n revolcava, i no, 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 no! no. T'agafo dels peus i vinga, més. I sí, sí, sang i tot a l'esquena. Sang i tot. Sí, botiquins... La, la passió de Daura, la, eh? La, la imatge... la imatge era el, el Xavi, com rere de les portes del teatre, que hi havia el, la típica finestreta circular, amb calçotets, amb l'esquena completament vermella i plena de sang, buscant el, el tros de roba que el vesteix. Ah, el tros de roba, de roba, de roba verda. Clar. Clar, clar. clar. Amb, tota, amb tot el frenesí vaig tros estar... la roba. Així, no, no. fet pols. Això fent un podcast no passa. <laughs> Veus? No, no, Vinga, ens dona temps de fer alguna més? Vinga, pues quan va, la una una paraula venim? de seguretat és segueix, no? La paraula de seguretat. <laughs> és que, és que el cervell de la Charlie funciona... Vale, hi ha, hi ha una, una més. Una vegada... Quina és la teva paraula de seguretat, Charlie? A ja, tu te la diré. <laughs> Sur... Ho he intentat, ho he intentat. Vaig sortir en, una, en un reportatge de Notícies La Sexta, <laughs> Telenotícies La Sexta, eh, fent de, de, de restaurador de skateboards. És <laughs> <síntic> es que és veritat. Sense ser-ho. <àrregut> és que fa molta cara. A, aclara que sense ser-ho. Sí. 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 Sin jo ser <síntic> si nada ah, de eso. <síntic> Sin jo ser nada de eso. Sí, com a restaurador de que el Xavi té aquest aspecte, com que podria viure a Manchester i, sí. I ser un... No? Sí. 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 la sexta. <síntic> M'agrada molt com, re, com resalta informatius la sexta. Això el 324 no passa. No, 304. Ah, dit, ah. Això vol dir que... Què, què, què dius, Charlie? Veure, jo ja he dit dius? que és veritat. Anem, anem amb tot. Jo amb sí, tot. Tu no, jo estic comptant els punts. Estic esperant que em fallis una. No, home, no, clar. Doncs saps per el secret, per secret per, no perdre. Jo també dic que és veritat. Vamos, doncs és real, sí, sí. Molt eh! bé! I, I com funciona? Va ser, va ser una aposta amb uns amics. Tinc uns amics que tenen un, un, fan un projecte artístic que es diu Reskate, que en aquell moment anava molt de restaurar... Què vol nom? que de, de restaurar eh, taules de skate i mm. i era com una cosa artística, no? que, que pintaven allà com, com, artistes, o sigui, f, eh, convidaven artistes per pintar les taules i tal, i jo estava a la nit abans de festa amb, amb ells. I vaig dir, i, va, i a sobte a les 12 o així em diuen, bueno, ens retirem. I jo, però com us retireu? Però què és això? Però com us aneu a retirar? Em diuen, no, que demà a les 9 del matí venen a fer un reportatge al nostre estudi, a la tele, de tal. No, però això és sortir de festa i després el reportatge. I em van dir si fos a tu que et fessin el reportatge no ara t'aniries cap a casa. I vaig dir, si jo surto de festa i demà em presento les 9 a casa vostra surto el reportatge. I em van dir, si ho fas això, surts el reportatge. Van sacrificar el seu reportatge, no? Sí. Només vas sortir tu, al final. No, no, al, final al, al final vaig... O sigui, vaig sortir de festa, tal, i a més va ser com bastant guai, una nit bastant de puta mare. I al final, eh, això, eh, ja va arribar vaig lligar i tot aquella nit. Jo oh, I estava a casa meva ja... A... Fals. Fals. Oh, I estava... això no és veritat. A casa, a casa meva amb la persona amb la qual vaig lligar i, i a un moment donat vaig mirar el rellotge i vaig dir m'he de marxar, m'ha de fer un reportatge de la tele. I vaig anar cap a casa d'aquests col·legues a l'estudi i, i segons vaig arribar vaig trucar Només demano que em feu un cafè. I ja em van dir, tio, no feia cap falta que, que fessis això, si no anava en sèrio. I jo, no, estic, estic a punt d'arribar i vull sortir aquest reportatge. I efectivament vaig sortir a la informativa o la sexta mentint. Bueno, fake news. Que, raro. Un, que més, raro, un, dia més, un dia més en la sexta. Basta. Hi havia una última, i teníem una per tancar. Doncs, re, un, una tarda nit amb un ambient festiu. Ai, pensava que era l'altra, Eh? Era? Que... Tancar pensava que era l'altre. És, és la que havíem dit amb la que tancaríem. Ah, vale, vale, a veure, vale, sí, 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 ambi... Vale, vale, començava que... Quedar... Vale, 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 sí, sí, sí. sí. Ah. Ui, ja, ja comencen a barallar-se. Ja dues. Com Martes i Trece, ja, malament. M'he equivocat, m'he equivocat. Ah, doncs això, eh, tarda nit, ambient festiu, eh, allà a l'Empordà, o alta, eh, on tothom ho estava passant molt bé, l'implicat també, eh, se la vas xupar un gos, una mica. Què, <laughs> què? Això era per tancar. Aquest era el, el tancament. Tam, ara heu d'esverinar. Jo dic que és veritat. <laughs> jo dic que és veritat. Amb consentiment? O... Tothom ho està passant molt bé. <laughs> vinga, va, sí, sí, sí. No, suposo, sí, tu, tu, jo xat, dic, tu, tu que vas veritat. a festes, Charlie... Jo he anat a full amb la veritat tota l'estona. Doncs vinga, va, és veritat. No, és mentida. <laughs> no. Salvados! <ríe> <ríe> és mentida, però casualment... Però segurament és ho haurà fet algú. Sí, no sí, no m'estranyaria. No, Volíem calentar l'ambient de tot veritat, tot veritat, perquè I caiguéssiu en aquesta. <laughs> Hòstia. Està molt bé, està molt bé. Molt bé, molt bé. Jo, que guai, ha sigut molt bueno. guai. Wow. Esteban, Xavi, moltíssimes gràcies. Un aplaudiment pels Benavoltes. Gràcies. gràcies. Nen, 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 nen. ¿Qué? Mira, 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 mira. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? No, no, no. no. <laughs> no, no, no. Okay. Pero, ¿Pero qué pasa? Y un hecho ahí, padre. <hazos> eh, no, no ve a favor. No, a dic, no, pero... no enterres. <laughs> No, jo, jo ho explicaré, jo ho explicaré. <laughs> explica-ho, explica-ho, Iones. En, en Carles ha intentat fer una broma, en plan, ah, hi ha un lot àrab, faré com si fos terrorista i m'intentaré escapar d'aquí... I ha entrat malament. En plan, estic fent gràcia, no? Ho però... has demanat tu! No, no. no, no. però la cosa és que si, si jo fos terrorista i m'enviassin aquí, diria, joder, aquí ja han estat. <laughs> Aquí ja ha vengut qualcú. De fet, m'ofendria que me en aquest puesto. Com el, el bibliotecari de Samili, saps? Vés en el teatre neu. Vés en el teatre neu, no me faries ni res. Tu en el teatre neu. Lo guai és que aquí hi ha un munt de cadires. Amontonades, com si fos a final de Los Miserables que no sé si heu vist la pel·li de Los Miserables. Les barricades. Eh? barricades. Sí sí, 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 Allà hi ha, hi ha un tio que, que està en un coworking que <laughs> acaba de rebentar sí. <laughs> I a l'estiu li falta sí. una hora de feina. Parla He pagat una hora més. Sí, sí. Hi ha un espai dins del teatre on hi ha una taula de sala sí. de màquines de focus. Sí, sí, sí. A veure, sí. Jo, jo vull dir que, just abans de començar, que hem dit, fem aquesta broma. Jo pensava que ho deies perquè porta un gorro que sembla de caco. Ah, i, ah, i ha pensava, jo jo. Ja, ha... no, però tu has dit se'ns ha colat, se'ns ha colat. Després no has dit res de se'ns ha colat. Has dit, ens fa por. I jo com, però com... No, no, no té cap sentit. No, T'hem vale, no, hem fet, ja una Carles, hem ja fet una clar, trampa, Carles. està clar, vull dir, sí, no, aneu en contra de la... Vale, molt bé, endavant. De la, de... sí, de moltes coses. Sí. És que, a veure, el teu outfit, eh, Llunez no ajuda avui tampoc per... Eh... jo pensava que ràdio, no sé. Sí, sí, no sabem ja què és. És un podcast que estem ja, investigant tio. sobre la marxa cap on ens porta. Tu, tu ahir me vas dir, eh, Llunez, has d'arribar i t'has de presentar, no? I... Ja me sent com si arriba, com si arriba un alumne a mitjan curs, saps? Ja estan tots el grup mix fets i arriba ja en plan Hello, my name is Yunez, I'm 26 years old, I like music. <laughs> com si fes una redacció d'anglès. Jo no, no sé molt bé què fer, però... Però bé, bé, som, som de Mallorca. Visc a Mallorca. És el primer que penses, que no és de Mallorca. Sí, sí, sí. No, a que tothom es com jo, no va flipar. <ríe> <ríe> Lo de ser reconquesta no va funcionar. <ríe> <ríe> Van enviant en Jaume primer i va dir, quan va tornar, ah, sí, sí, ho he reconquerit tot, ja no hi ha àrabs. No. <laughs> no va passar. I no sé, fa una setmana que som a Barcelona, tinc pot jo perquè crec que estic perdent l'article salat, saps? Ah, l'article salat del Balear, tan, sí, tan bonic. Sí, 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 jo a vegades me trobo dient, eh, les claus, no sé què, i és com, no, no, no puc perdre això, no puc perdre aquesta S. I me ve que se dutxa en plan, No la perdis, no la perdis. Eh, també he, he pensat una idea, ja que som aquí Endavant. a la pàgina web de TV3 que, <laughs> que tenim tant... Al costat d'un bàner de... i de... Claro, i de, de... catalanes cachondos en tu zona. Vale. <laughs> <laughs> catalanes... Bueno. Tristes, això sí que seria el millor més... Se m'ha corregut que eh, com a les Canàries tenen una, una, hora menys, a mi m'agradaria que Balears tinguéssim una hora més perquè una hora més vol dir que hi ha més dia i si hi ha més dia, hi ha menys balconing. <laughs> Clar, més hores per fer balconing. Que és la nostra pandèmia. <laughs> a Mallorca, molt la sua és Covid. Ah, sí? Molt la sua és Covid. És el, banco, el balconing. Clar, claro, tu vas pel carrer i te cau un alemany. Pa! <laughs> Joder, espera que dugui mascareta, tio, però quan me pegui és Covid... <laughs> perquè de la caiguda fa... <laughs> esquitxa, esquitxa. Esquitxa la cara. Clar. I no ho sé, tinc aquí les deixones. Idees, què duit? Idees, molt bé, endavant, endavant. Eh, no ho sé, a, a, passa, jo sempre que venc a, a Barcelona me dona la sensació de que a la gent d'aquí li fa molta gràcia així com xerram amb els mallorquins. Com que vos fem foto en fotre, de nosaltres. <laughs> Mos tractau com si fóssim uh, beneïts o alguna cosa, no? Com si fóssim tontos. Jo m'he adonat de que rebe aquesta sensació però ho entenc perquè a mi me passa el mateix amb els valencians. <laughs> jo, a mi, mira, almenys a Mallorca tenim una personalitat i marcam un, un vocabulari unes esses i una cesa si les marcam, però els valencians xerren eh, català com si ho llegís un madrileño. Fan, <laughs> <laughs> ella, tío, és es que le no sé què, no sé quantos. són una mica madrilenys de costa. Sí. Claro, tío, com si només tinguessin el writing. <laughs> <laughs> no han... <laughs> Sí, un pic, un pic ja estic a, a València i estic en el metro i hi havia dos tios xerrant. Ja, yeah, tio, és es que putes sudaques, putes sudaques, tio. I jo a dia d'avui no sé si eren racistes valencians o racistes però inclusius, saps? En plan, era sudaque però el gènere lo respetamos respetamos el género, que està guai, eh? Jo prefereix que un racista inclusiu que, que un racista no inclusiu. En plan, per algo se comença, no? Se comença per... Se comença per algo. Està guai. Exacte. Ser inclusiu des del racisme. Claro, tío, claro, claro, tío. I no sé, bueno, no sé què m'estic aquí, què m'estic apuntat. No sé, tío. M'agrada molt l'actitud, el swag del Llunes. Eh? Ja, tío. Tenim... Aquí tenc una merda de... Eh, ah, mira, que jo crec que... la integració de... d'una ètnia real arriba quan aquesta ètnia pot ser racista amb una altra. Saps? Quan ja es veuen amb pit no, de claro, ficar-se claro. amb una altra ètnia. Jo tenc unes ganes de que ses coses vagin malament a Grècia, tio. <laughs> I comencin a venir grecs aquí a muntar un locutorio grec o algo, i jo podré dir, fotset, grec de merda, tio. <laughs> fan no lo yogur de que esto gente, tío. Qué asco de gent! No, no sé, tío. No sé. No tenen res més. Qui... No, no, ja, ja està. Ja va bé, no? Sí, ostres, molt bé, molt ¿Qué? bé. Ens hem quedat amb ganes de més idees, Junet. Ja, tio. Tenia una més, però no m'agrada. <laughs> prova-la, va, prova-la, prova-la. No, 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 no puc provar, no. No la puc provar, no la puc provar. No la vol provar. Val, val, no. Res, res, No, re, re, re. Fora. No. no, no. El pròxim pic. El, el pròxim pic. Sí. Que bonica és la paraula pic. Ens agrada molt. Ho deixem així? Sí, sí, per mi guai. Lunes, eh, meravellós que hagis estat aquí. Que guai. Això que he contat aquí, ho puc contar a tres puestos? <laughs> perquè... <laughs> perquè m'ha agradat molt. No vull tirar, no vull tirar. No vull que se quedi a una pàgina web. TV3.cat. TV3.cat, no vull que sé què di. ja, Com tio. Com es nota que en el fons ets més català que tots? <laughs> I un estraït. Molt de gràcies. Oh. Llogada mestra. Oh. Amb el Carles Sánchez Verdugú. Un noi matís. Sí. Sí. I el Charlie Pee. Pee, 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 Pee. Doncs ara... arriba el moment... arriba el moment de donar pas a la Clàudia Rius i la Paula Carreras del podcast Gent de Merda. Gent de Merda da merda! Que da merda! Hola, guapes. Hola, hola. Hola, monjes. Quina eh, il·lusió. I un és entre mig. Bueno, han deixat el llistó molt alt, eh? Fa una mica de sí? vertigen, ara, això sí. Es. No ara haurem de fer gràcia. no teniu No tan divertides, no. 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 Les vostres festes són una mica més... Més soft. Eh, Clàudia, eh, Paula, com diu vosaltres, bona tarda, bona nit, bon dia, eh? Mm. gent de merda. Sí. Jo me l'escolto molt, gent de merda, i no és postureu. Vull dir, no és per cada bé, vull dir, soc fan. Ai, soc fan. Gràcies. I... Jo també, eh? ara si no dic, sembla com que jo no, no? no jo també l'escolto. Jo més. Eh, expl... Per qui encara no conegui què és gent de merda, de què va gent de merda? Aquest podcast en català, que a més a més, atenció, han fitxat per Spotify. Uh! A veure, primera pregunta. Què significa fitxar per Spotify? Fitxar per Spotify, en el, en el fons, no és només que, um, que s'escolta ara només per Spotify, en exclusiva per Spotify. Abans es podia escoltar moltes més plataformes i ara s'escolta només per Spotify. És això. Va venir el senyor Spotify i va dir què val, això, no? La cosa és, nosaltres el podcast el fem dins de Ràdio Primavera Sound, llavors ells van fer un acord entre ells pels quals Spotify promocionaria i faria arribar més gent als podcasts aquests que formessin part de l'acord. Llavors... I són més podcasts, no és només gent de merda. Mm -hmm. Sí, també està Oye Polo, no? També en... Exacte, en català som nosaltres i, i, Oye Polo. I llavors també hi ha el Tardeo de l'Andrea Gómez, el, el Ciberlocutorio, i em sembla que és Daniel en la nube. Fitxar per Spotify significa també que teniu compte premium, m'imagino, o... Sí, saps Com a que... mínim, no? Dic jo. no és... ho hem preguntat. Com que no? no? És una cosa que no hem pensat. No. no, no hem Però això és com el catalanes. primer que has de preguntar. Sí. Som així, és que no, ens va passar per alt. O sigui, Encara és una... us surt els, els anuncis de Melendi i de... No, és pitjor, jo pago. Sí. Jo, jo, pago jo, també pago, per no sentir Melendi pago, també t'ho dic. Clar. Ara la gent ens en sent a nosaltres perquè vam gravar un anunci i ja hi ha hagut persones que ens han dit mm. en plan s'ha la cançó i he sentit a la Paula o a la sí. Clàudia i llavors en realitat crec que ens ho igual però no ens ho poden dir perquè ens coneixen. Sí. Sí. Molt bé, escolteu noies, per qui encara no sàpiga què és gent de merda, de què va el vostre podcast? Va. Doncs és un podcast de quatre dies com si estiguessin parlant en un bar però que estan allà, doncs, en micros i expliquen una mica les coses que els hi preocupen i així, però per no mullar-nos tant ho fem sempre a través d'un convidat um, a qui li demanem l'opinió de les coses i llavors nosaltres deixem anar els nostres comentaris. El convidat comentaris. és l'excusa per, per parlar de temes que ens interessen, però parlar amb algú que més o menys en sap i no seu quatre impostores absolutes. <laughs> És sí, sí. una mica el que fem aquí, també no portem gent perquè parli per nosaltres. Eh, no? Podcast Impostors, jo crec que va una mica... Anem així, anem de la mà. I escolta'm, clar, gent de merda, què significa gent de merda? Què és una persona de merda? La gent de merda qui és? Això ens ho pregunten molt. Clar, perquè, ha... perquè és una bona pregunta. És que... Gent de... no, és, no és per dir-ho, però és una molt bona pregunta. Gent de merda és que és tothom en aquesta vida. O sigui, la cosa és que nosaltres vam arribar a un punt, crec que individualment moltes ho sentíem, um, que anàvem als llocs, jo que sé, fèiem coses i mai sabíem suficient, mai reconeixíem... A les... Sabeu quan us diuen noms i no, sa... no sabeu qui són i heu de fer com... Ah, sí. I en realitat estàs pensant, estic totalment en blanc, no sé de què m'estàs parlant. Coses d'aquestes de dir, eh, no sóc tan bona, no sóc tan perfecta com creuen, tots tenim problemes, tots tenim merdes, i, i una mica volem reivindicar-ho perquè costa molt viure en la impostura tota l'estona d'haver de ser... Super perfecte. Sí, i era un nom com que ens igualava molt a tots. Mm. És a dir, és com una autoparòdia, però també és un automenatge de dir, nosaltres som gent de merda, però tu també, qualsevol persona que vingui, qualsevol persona que ens escolti, som tots gent de merda, vull dir, com tots tranquils. Que no hagi... És que no ens agrada la gent xula. O sigui, els sí, xulos. Exacte. I llavors, en plan, no em vingueu a xulejar, perquè sé que sereu gent de merda sí. igual que nosaltres. Les coses normals. Sí. Això està molt bé. Sí, sí. A... Molt bé. això passa com, per exemple, mor un artista que ningú coneix, no? Tothom... Flonen, oh, quina llàstima, ha mort el O quan algú el coneix, mític. o quan el coneix tothom i no l'has escoltat en la vida, sí, clar. i, tu... I... Sí. et fas veure com que sí. Em passa Vull passa dir... tant, això, a mi. Sí, sí. com moltes persones que hauria de conèixer i no sé per què tinc... No sé, amb, amb... qui t'ha passat? Va, Clàudia, confessa. Es que no, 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 no sé, recordarà no sé, ni el nom. Amb, si... amb, no... amb no. qui <coughs> Clar, és que no sé qui és. Ai, ara, ai, ara. Quina por. No ho sé, ara no ho sabré dir ningú, perquè a més és la típica pregunta que et fan, però, però em passa molt, no sé, crec que em devia saltar alguns cursos de, de cultura bàsica, de no sé una de... no dona. Sí. Val, doncs nosaltres tenim una prova, no, Charlie? Amb, amb la Clàudia i la Paula. Exacte, llavors us, us hem portat un joc, que és el merdòmetre. M'encanta. Vale. Val? Llavors, us anirem anomenant personatges doncs, molt rellevants de la cultura d'aquest país. Veieu? Merda! És que això és el que ara no sabrem. Ara patirem, Manu, no passa res. No, no, jo crec que tots, tots estan... Eh, llavors els haureu de puntuar entre una i cinc tifes. O si sigui, voleu que la gent ens ho digui quan sortim no. D aquest, d aquest. <laughs> Volem una mica eh, empaltar-nos del, del vostre estil, perquè teniu classe. Si una cosa té el vostre, el vostre podcast és classe. Sí, sí. Estil, sí. classe de merda. No, sí, sí, ara no, però hi ha nivell. Llavors, els hi diem noms i vosaltres ens ajudeu a veure com de gent de merda són aquests noms. Vale, a veure, eh? Provem. Dic que jo el pànic. Sí. El set en gana. Teniu... La, la És entre una... No, no, no. O sigui, la puntuació és amb tifes, va? llavors hi ha una que seria com... És Ma que a meu. mi m'agradaria donar-li moltes tifes perquè... O sigui, a mi m'encanta, m'encanta ser tan gana, sóc molt fan. I llavors m'agradaria pensar que és igual de merda que tots, o sigui, saps? És que tindré aquest problema amb tothom. Però... Bueno, però... és una bona manera de, de salvar-te És que com ho medim, això? <laughs> tifes, a fer tan gana. No sé, jo és que li miro la cara i no sé. <laughs> En tu, Paula, t'agrada i en tu, Clàudia, fa, fas com... No, jo, no soc... A veure, no és gent està clar, és una altra... Jo et veig més... Ja... No, sí, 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 sí. Um... Però... sí, no, jo escolto les seves cançons que s'enganxen, però no sóc una experta en ser tan gana. Jo és per que tant... no he escoltat res de Set en Gana, crec. I segur que alguna cançó s'ha dit per allà. Aviam, Set en és un tio que bat rècords. Vull dir, donem-li cinc tifes. Cinc tifes per Set en Gana. Oh, sí. No va. Va. <laughs> Però un moment, cinc, cinc és el màxim. Mag... Sí, cinc. entre una... una seria... M'ho prenc com un premi, jo, Però les cinc tifes. tifes amb... és bo. O sigui, quan donem cinc tifes a algú... Home, com notorietat, no? Notorietat. No? És, és com més Bé, tio... En el vostre cas és guai. Sí. Sí. És guai. Som com guai. gomets verds. <laughs> sí. Vinga, va, el segon. Ibai. Mira veus. Aquesta persona és la típica persona que tothom en parla, tothom, no he vist mai res de l'Ibai, no el segueixo, no estic super fora. Eh, jo no fa gaire, un dia tard a la nit no, no sé per què, vaig acabar mirant unes partides de Tetris de l'Ibai, de fa molt de temps. O sigui estava el tio um, retransmetent un campionat nacional de Tetris, que bé quofat, tio, és increïble en seri. O sí, sigui, jo estava enganxada, és que no me'n podia anar a dormir, una cosa increïble. Deia, "Am, um, bien pone el pal, o sabeu el tipus del Tetris que és un, què bien no pone, no sé què." O sigui, com estava. Sí, ja o sigui, molt bé la intensitat, no? Gestiono... És igual que li posis davant, que és molt Fem bon ben. comunicar comunicador, sí. Sap fer com molt sap bé els comunic... directes. O sigui, jo, jo em pensava que... Que, o sigui, que no li tenia cap mena de respecte, però llavors vaig veure aquesta partida de Tetris i té no, tot però el meu respecte. No? No? no, això està molt bé, això m'agrada. sí, perquè a vegades tenim idees preconcebudes això és una i quan ho veiem di... no, és com, ah, doncs escolta'm, parem, parem un moment. Ara entenc per què agrada, no? Sí, i a més la comunicació es valora molt poc i la gent que sap comunicar bé mm -hmm. És que és difícil, és difícil, és difícil. És difícil. I que sigui mainstream no vol dir que sigui com menys eh, elevat intel·lectualment, saps? També haig de dir que cinc sí, tifes no, no, no les li donava. No <laughs> mereix les mateixes tifes que sé tan t'engana. Quantes tifes mereix i Llanos? Digo tu, perquè jo no... Digo... Um, tres. <laughs> Al mig. Sí. Tres. Tres, Venga, tifes. Venga, tres tifes per Mira, aquest nom és molt interessant. Perquè, a més a més, jo aquest, aquest personatge el vaig conèixer... a través de Núvol, com molta gent, eh, que és la publicació on... Eh, ja sabeu per on vaig, sí? Doncs vinga, endavant. Juana Dolores. Vinga, va, anit-te'n. Futaca. Endavant. Va, parlem primer de Juana Dolores. Vale. Sou una mica responsables del, del fenomen Juana Dolores? En tot cas, ella, perquè Exacte. la, la va entrevistar no és gent ella en un... Si no Més Clàudia, sí, sí. sí, aquí la Clàudia també és... Jo sempre és... explico que és una entrevista que va, va funcionar molt, va tenir molt èxit, i, i jo faig entrevistes cada setmana. Llavors, crec que la Juana té molt potencial, és molt intel·ligent, va aixecar moltes visites, superbé, però m'agradaria que també la gent, saps?, com que es valoressin també les altres entrevistes, però... Òbviament, vull dir, ho va patar, és que ho va patar. Ho va patar. I t'agrada el que fa? Sí, o sigui, realment, jo crec que si ella i jo ens asseguéssim a un bar, a, jo què sé, a un cafè, ens portaríem bé, però segurament hi haurien moltes coses amb les que no. Coincidim. Jo crec que l'entrevista també per això va funcionar, perquè crec que en realitat ella ensenyava una visió i les meves preguntes anaven cap a una altra banda, cosa que em sembla bé, perquè de vegades fem entrevistes, tots en la mateixa línia, i llavors no surten coses tant. I jo és que m'ho vaig passar molt bé. Um, va ser una entrevista per Skype, estàvem confinades, i, I, en realitat, va acabar sent més una conversa entre nosaltres dues, i no sé, va ser molt intensa. O sigui, després va passar el que va passar, i va, o sigui, va funcionar, va funcionar molt, va tenir molt èxit, uh, però jo l'entrevista la vaig gaudir molt, en el moment de, de fer-la, de parlar. Molt bé. Quantes tifes mereix? Clar, a nivell de tifes, per èxit, 5 tifes. 5 tifes, Com doncs 5 tifes! Sí, sí. Vinga, endavant! Per la Juana Dolores! A veure, ara ve... Pues, un hit, un, hit, un hit, un hit. Vull dir, porto una samarreta d'ells. Manel. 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 Sí. És que, clar, és que a veure... Per qui no estigui veient ara mateix les cares han fet com a... Sí. No, sí. No, aquest gest No, de... Sí, sí, clar, sí, sí. Sí, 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 sí. sí, sí. no, Manel, Manel. Manel. Manel vull dir, tot va parar a Manel. No? És veritat, Charlie que m'he fixat amb la samarreta i m'encanta, eh? Sí. Si vols, no sé, regala'ns-la. Jo tenia la bossa. La. Ah. Es, els hi vaig comprar ells, eh? Vull dir, la venen, eh? Ah, no sabia. Sí, sí. <laughs> Um, Som que... el club de fans de Manel, no? Sí, sí. Bueno, sí, és que, que hem de dir, doncs, pues, pues, lo, máximo, que lo màxim. Que es lo no? màxim. Us ha marcat, Manel. Són els vostres vitels. Són els nostres... Sí, sí. són els nostres vitels, sí. que fort. Sí, sí, sí. sí, sí, no, no? sí. En realitat, no, no, suporto res. quedar com a fan irracional de, de tal, en plan... Però es que... no et sàpiga greu, Clàudia, Realment... no passa res. És que sí. Sí, sí, sí. sí és que, que som... no hi ha més. O sigui, no, no si sou no manel, és... manel Ibers, sou Manel Ibers. Ja ho som, ho som, però jo no me no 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 sé n'amago. No no ara no sé què em ve de vos escoltar. Manel, ara sí que sé que em ve de gust escoltar. Manel. No, no, no. I l'altre dia que feia 10 anys del disc de les 10 milles, pensava, clar, és que 10 anys, eh? 10 anys, 10 anys, anys, anys. clar, és que 10 anys. és que 10 anys, això queda en el subconscient. Sí, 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 molt, molt alguna experiència allò lligada a Manel intensa? que recordeu... bueno, bueno, quan va venir el programa... Venir, és que vam a convidar ja, l'Illem Gisbert. Que, és que, ja, ja, és que us ho diu tant, que no me convidéssiu a Miquel Díaz. Se sí. sí. va notar una mica el fanisme allà, eh? Allà... sí, allà... està, eh, bueno, no, és que és... Sobretot, no, no, si um, a més era... Perquè amb Spotify ja hem deixat de fer vídeo, però abans gravàvem en vídeo, i sobretot la cara de la Rita. Es veia la Rita com mm, mirant sí. a Guillem. Sí. I el Guillem allà, no, sí, clar, no, és que... Sí, sí. amb aquesta veu que té. Que... Eh, sí, sí, ja, quin senyor, sí. quin senyor. Bueno, que vingui un dia aquí. Ja, ben, sí, si truca'l, truca'l tu, a veure si ve. Eh, què t'anava a dir? Eh, acabem amb l'estalquejada. Però, li, però li hem de posar tifes. Ai, ah, és veritat. Bé, bueno, veus que ja m'he imaginat sí, que... 5, que... És molt fet pet el mardòmetre. 10 tifes. 5 per cada un. Déu. Exacte. Cinc, cinc per cada un. Cinc tifes. Cinc tifes per cada manel. Ràpidament, vosaltres teniu una secció que és l'estalquejada a la cara eh, que ens agrada molt, que és aquesta, bueno, una mica buscar aquestes cosetes de les xarxes del convidat. Per quina comencem, Charlie? Ai, Don't no, hi... Hi... La nostra us, ho fet, de... us ho hem fet a vosaltres. Eh... Hi ha un OnlyFans? No, okay. no. Llavors, eh, tenim el primer... Doncs hem trobat el tuit fixat de la Clàudia. Ah, d'acord. Vale. Vale. És molt bo aquest tuit fixat. M'encanta. Eh? Em fa molt riure. Què sí. és la millor opinió que em pot deixar mai algú de BlaBlaCar? I diu pels que esteu amb àudio. Molt simpàtica, puntual i amena no le parece bien el elitismo en el arte. Confirmem. Imagineu la xapa que li vaig fer a aquest pobre o sigui, l'Enrique, el, el conductor de Blablacar. Enrique, per posar-te... No le parece bien el elitismo en el arte. Um, però simpàtica i puntual. Dir, és que... Sí, és que anava amb Lleida. I... Això... S'havia d'omplir S'havia d'omplir el temps Clar, No et sembla bé l'elitisme en l'arte Per això Clar, vas a Lleida Vam parlar Va. de museus És que Vam parlar de museu, segurament al tio no li interessava de res, però jo estava allà... Qui conduïa? l'Enrique. Eh? <laughs> Anaves de copilot? No, anava darrere. Tenen... En plan, podien no estar escoltant-me en cap moment, saps? I jo anava darrere, estava no, no, allà. clarament t'escoltava i li va agradar, perquè a mena... Sí, Està no, bé. eh, hi havia una altra noia, crec que la vaig ratllar moltíssim. <laughs> Estaria bé buscar la, la, la noia, de noia. La, la persona que ho va patir. Sí, no, és que defineix, de fet... Eh? Um, de fet, això, vam estar fent broma, com al final ells se n'enreien de mi, dient, joder, tiet, has estat tot un viatge de bla bla car parlant de museus amb nosaltres, que ens la suda. I dic, ja, ja, imagineu-vos que després, quan em valoreu, em poseu, no li parece bien tal. Però vaig pensar, no ho faran. I, ho, i ho va I fer, tín, va dir... m'estava escoltant. Era un cachondo, l'Enrique. Era un cachondo. Sí, em, em, va sí, caure bé, l'Enrique. Ens cinc tifes per l'Enrique. Cinc tifes. Sí, sí, tifes. tifes. No, no sé, seguit en contacte, no, amb l'Enrique, no... Bueno, a veure, ehm... Paula, tu també en tens un, de tuit. Fixat? No, eh? No fixat, però ah. fixa't en aquest tuit, que és meravellós. Atenció, estic buscant edicions boniques de llibres de Baudelaire. Concretament, de Les Pagodies Artificielles. Però qualsevol altre títol en serveix. Coneixeu alguna editorial o llibreria on el pugui trobar? M'ajudaríeu a fer un regal xulo puc explicar-lo. Per què no vas al Tiger, com va tothom? I aquí va néixer gent de merda. A veure, no, a, veure, això... l'has trobat, l'has trobat? El... Ah, sí, o sigui, sí. ni tan sols era per mi, o sigui, no era jo qui feia el regal. Una amiga meva em va dir, Paula, tu que coneixes molts llocs, que això em passa molt, tu que coneixes molts no no què. No, com llibreries xules. I dic, bueno, llibreries xules n'hi ha moltes. Diu, on puc trobar una edició de Baudelaire de i dic, no, Mira, aquí, no ho sé. Aquí. O sigui, clar, dic, és que, no, la veritat és que no ho sé. Ah, doncs tà, no sé què, si ho pots preguntar a la gent. I dic, és que ara ningú ho sabrà. O sigui, no puc, No ho sé. Bueno, doncs fes un tuit. Bueno, vaig fer un tuit. I la veritat és que, o sigui, clarament, aquí a la imatge no es veu gaire interacció, però... Em va escriure molta gent dient-me aquesta edició a tal llibreria o links d'Iberlibro i tal, i vaig pensar, bueno, i llavors vaig fer de missatgera. I jo estava fent aquí com de patja. Sí. Vaig una bona, és una bona causa. No. I no vaig esborrar el tuit, potser l'hauria d'esborrar. Crec que, ja està. que no, ningú no havia ha escrit sé. abans Baudelaire a Twitter. Sí, home, sí, I bé, que hi ha, que hi ha com tota una... Hi ha una èlit, sí. hi ha una élit. A una més, elite. és molt de la Paula posar amb les estrelletes el, com a dues Bonica. estrelletes repetides. crec, repetides. Doncs crec que ho he après de la Rita. <laughs> que, sí, la Rita també ho fa molt, sí. Doncs bueno. eh, moltes gràcies per venir. Ai, gràcies a la... vosaltres. Gent de merda, la meitat de gent de merda. Sí, sí eh, agraïts de que vingueu, seguirem molt atents a, seguirem, seguirem, escoltant-vos que... Sí, sí, i, i ens presentareu al senyor Spotify, a veure com, com ens sí, sí. la compta Premium, a veure si cau Exacte, Val? sí, això ho haurem de negociar sí. Sí. Negociem-ho, negociem-ho <laughs> Doncs moltes gràcies, Paula, yes. Clàudia, Charlie, fins aquí Jugada Mestre, fins una altra Fins aquí